amics del Bureu, que l'any passat hi vam fer i li vam parlar que de cara a l'any que ve se pugui ja fer més plaça i amics del Bureu, benvinguts, benvingudes. Passem a fer lliure. I això, gràcies. Els francesos, entre parèntesis, que els occitanos que havien aparegut ahir, però que havien, en la conquista diríem de Castelló, de la província de Castelló. Vaig començar des de... Els actes que estem present. El nom tardiu, Foguet ballat va ser donat. Raons, per moltíssimes raons, entre altres de que a mi Sant Pau és un referent personal i és un referent, Joaquín Apalda, que ara fa molts anys que visc per València, ser més que un resum, m'atreviria a dir quasi superficial. Però perquè és un tema